Creativity Experience celebrarà la 5a edició aquest darrer cap de setmana de març. La moda i la fotografia seran els ingredients principals d'aquest esdeveniment impulsat per anònims a la seu històrica del Casino Menestral figuerenc. I en aquesta edició, doncs, justament, és moda i fotografia. Què hi haurà? És els dies 28 i 29. El 28 s'obre portes a les 7, hi ha inauguració, presentació de l'exposició, perquè hi haurà a la part del vestíbul l'exposició de fotografia. En aquesta ocasió contem amb la periodista especialitzada en comunicació no verbal i en moda i política i moda, la Patricia Centeno, que farà una ponència superinteressant, i un cop finalitzi la ponència ja passarem a l'espai del costat, de la sala gran del Casino Menestral, que allà hi haurà la passarel·la amb la desfilada. I just quan s'acabi la desfilada, doncs en aquesta ocasió també preparat com un after party, no? Privat, per la gent que ha vingut a l'esdeveniment. La moda d'autor d'origen japonès protagonitzarà dissabte la desfilada que cada temporada omple la sala de baix del casino. I els dissenyadors que en aquest cas participaran són tots del Japó, són dissenyadors independents i contem amb Bujo, amb Dipka, amb Clàssica i Limife, que Limife és la filla del grandíssim, el mestre Yoshi Yamamoto. I la idea doncs és poder anar ampliant i sobretot molt crear ponts a nivell internacional, perquè nosaltres volem que Figueres s'internacionalitzi, no? Les activitats continuaran diumenge amb la projecció de documentals de moda des de les 6 de la tarda.